Bones, molt bona vesprada. Comença Not an Amber, el podcast que esteu escoltant. Molt bona vesprada. Estem així altra volta, una setmana més, un altre dimecres, així tots junts. Tinc així al meu costat a David. Hola. Està Arturo. Hola. Està Brian. I és que esteu veient-nos. També tenim dos convidades avui. Tenim a Ivana, professora d'Economia del centre de l'IES Mestre Ramon Esteve. Ui, quasi. Hi ha Imma Pradillo, també del mateix centre, del IES Mestre Ramon Esteve, de Catadau. I ella és professora d'informàtica. Per què venen avui així, estan amb nosaltres? Perquè creiem que ha passat la Setmana de la Dona, les dones són les protagonistes i avui volíem fer un guiny a aquest protagonisme de la dona i avui van a contar-nos elles un poquet la seva vista, la seva visió des del seu punt de vista, la dona en el món laboral, com a professora, com a informàtica, com a economista, com a estudiant, i van a contar-nos un poquet de tot això. Així que benvingudes al nostre podcast. Moltes gràcies per haver vingut i compartir este rato amb nosaltres. Quan vulgueu, pugueu començar. Bueno, hola a tots. Volia agrair-vos el poder participar, la invitació en el podcast en el Dia de la Dona. El cas que no sé si esteu segurs del que heu fet al convidar-me a mi. Per supost. Però m'he preparat per a l'ocasió. Com si me n'anara per a un concurs de la televisió de Saber i Ganar, per exemple, que he de dir que no fa referència a aquest concurs per l'edat dels podcastistes. Un segonet. Mira al davant i parla-li al micro. És que si no, se'n va un poquet. Són coses que nosaltres també estem aprenent. no volíem tranquil·la. interrumpir-te ninguno. Us estava sabent fatal. Però necessitàvem dir-te-ho. Gràcies. Disculpa. Ja vos havia dit que no sabia si havíeu pensat en mi. Avui és un dia especial, és un dia per a recordar, per a reivindicar i per a celebrar el Dia de la Dona, i vull parlar d'alguna cosa que em sembla fonamental. La importància de no perdre la nostra identitat com a persona i com a dona. Perquè ser dona és molt més que complir en les expectatives que pareix ser que avui en dia tenen tots en la seva ment, no? La dona ha d'estar criant els xiquets, ha d'estar en casa, ha d'estar fent coses. Sí, també té faena, menys mal que ara ja podem fer-ho. Però a més de mares, treballadores, esposes o filles, sobretot som nosaltres mateixes. Dins de tot el que donem, de tot el que fem, és essencial trobar un espai per a nosaltres. Pense que hem de reivindicar el tindre el nostre propi espai, el poder conèixer-nos, el poder cuidar-nos, el poder voler-nos. Pense que l'amor propi no és un luxe, sinó que és una necessitat. Jo em sento afortunada perquè m'envolta tant en l'àmbit personal com en el professional de gent estupenda i meravellosa. No m'hi ha que veure esta taula, com està de plena d'amor i plena de bon rotllo. Bueno, són persones que valoren altres persones, que entenen que l'important no és el que fem, cada una de nosaltres, sinó qui som en realitat. Això m'ha permès créixer, m'ha permès aprendre i sobretot donar-me compte de que el meu valor no depèn sols dels rols que exercís, sinó de la meva essència. El meu treball, el ser professora, l'anar, igual me tocava anar a Alacant a treballar, que estava per València, ha sigut una finestra oberta al món. M'ha permès conèixer a dones de tota mena, cadascuna en la seva història i en la seva lluita. I sense saber-ho, han sigut part del meu propi creixement. Gràcies a elles he après a valorar-me un poc més, perquè a vegades la millor manera de veure'ns a nosaltres mateixes és a través dels ulls dels altres. Al llarg de la meva vida jo m'he preguntat, de què vaig a parlar? De les dones, no? Qui haurà sigut la meva dona referent? No vos dice ni que me pregunteu, Ara te pregunto. Estava apuntant-ho ara. Dones referents. Pam. És que, Ivana, Mira. vas per davant. Clar que sí. He de dir que no en tinc cap, no ne seleccione cap. Totes elles m'aporten. La seva experiència, la seva lluita, això ha fet que jo a poc vaig creixent. Totes, ma mare, les meues germanes, i només tinc una, però tinc una cunyada que és com si fos la germana meua, les meues companyes. Totes aquelles dones que m'han trobat al llarg de la meva vida han compartit les seues vivències. He vist
i sa lluita i sa resiliència que elles han mostrat davant de situacions, perquè en els moments íntims ens comentem certes coses que tal volta en públic no són capaços de fer i he après moltíssim d'elles. De les persones més anònimes, de les dones més anònimes, han fet el que jo siga avui en dia la dona que soc, la persona que soc. Molt bé, molt bé. No? Moltes gràcies, Ivana. Molt interessant. I comentaves que has estat en molts jocs, no? Vull dir, conta'm-nos un poquet com ha sigut el teu periplo de vida des de que acabares la carrera, estudiares i després estàs treballant així a este centre on estem avui. No he comentat res de mi encara, però jo he estudiat economia. Havíeu comentat per ahir algo d'economistes. Jo he estudiat economia, anava per enginyera, també ho he de dir. Estava estudiant ciències. Crec que era un poquet el referent que jo tenia, o creuia atendre, que era el meu germà. Ell va estudiar enginyeria, és enginyer, i després jo també. Tot sense pensar en mi, no vaig estudiar economia. Vaig acabar economia, vaig començar en el món laboral, mentre estava treballant, tota envoltada d'homes, tota. Jo baixava i n'hi havia 30 o 40, tot eren homes, però sempre m'he sentit valorar i no m'han faltat en cap moment al respecte, la veritat. O sigui, he tingut molta sort. Després vaig decidir que m'anava a dedicar o bé a la banca o bé a la docència. I vaig optar finalment per la docència. Sí, perquè estar tot el dia als ampes... No, és molt complicat. Sí. No, jo ja ve a vindre algo de crisi per ahir, dic, no, van a demanar-me diners, no sé què tindré, me'n vaig a la docència. I estaries venent segurs tots els dies. Segurs, cotxes... Has triat molt bé, Ivana, perquè els alumnes segur que ho valoren molt i és molt bona professora. Sobretot quan vaig anar a mirar una nòmina i veuran, mira, això és el que contava Ivana, de que la nòmina va per així o per allà. Sí que ho recordem, sí. De fet, l'altre dia tinc una anècdota, estava corregint un examen, no fa molt, i pel tema de la dona. Crec que no els ha quedat prou clar que pense, però jo aprofito el moment, que en una pregunta d'examen me ficaven que en un sector en concret, l'informàtic, les dones cobraven menys que els homes, però per llei, s'han marcat en el conveni. Sí, home, claro. T'ha marcat. Ja l'agarraré, que no puc parlar en ella, l'agarraré i ho aclariré tot un poquet bé. Bueno, també dir que esta veu que sentim, no?, de Ivana, no?, segurament els nostres oients ja l'han escoltat i l'han sentit moltes vegades perquè què, Manuel? És la nostra veu de les capçaleres de les nostres seccions. Sí, sí. La seqüestrem en un moment i li diguem Ivana, per favor. I ella diu, una altra secció, no? Sí, una altra secció. I quan no paren de fer seccions totes les setmanes, pues, Ivana té que fer la seva veu totes les setmanes. La fiquem en aprietos moltes vegades perquè sempre busquem el més difícil. Avui, per exemple, és una nova secció, la veurem després, i paraules difícils de pronunciar i difícils de poder vocalitzar per a que quede bé. Així que moltes gràcies també per aquesta part. Res, un plaer. Alguna pregunta voleu fer vosaltres? Esteu molt callats avui, Sí, bueno, ara quan parle Imma, també li preguntarem el sou, a veure què cobra, a veure si cobrem el mateix o no. No em digues que no cobrem el mateix. No, que ell no. No, que ell no. Impossible. No sé per què, però bueno. Pues molt bé, Ivana. Moltes gràcies. Anem ara xerrant en este ratet també. I Imma, conta-nos tu, què vols dir-nos i quina és la teva visió com a dona? Pues bones a tots i a totes. Primer que res, agrair-vos que m'heu convidat al programa. Enhorabona per el podcast, per la faena que feu, que encara que feu molta risa de que és improvisació i que no prepareu res, esto és mentira. No. Vale? Perquè té el pensar que temes, el pensar que concursos, quines frases, la edició, tot això és una faena que feu. Una cosa és el moment del podcast, però bueno, que enhorabona i espero que dure molts anys. Moltes gràcies. I bueno, com m'ha dit Manuel, jo soc professora, actualment soc professora, però realment jo soc informàtica, és a dir, jo quan me pregunten què eres o a què et dediques, jo dic jo soc informàtica, perquè jo me sent que soc una dona enginyera i informàtica, però claro, jo no tenia, quan era menuda, jo no pensava
en si anava a ser informàtica, què volia ser de major. Jo m'ho he trobat. Jo vaig acabar l'institut i vaig fer un cicle d'administració i finances que no té res que veure en informàtica, però bueno, ja eres un poc més major, més adulta i dius, bueno, què vull ser? Vull ser algo en la vida o vull quedar-me d'administrativa com pot ser qualsevol persona en estudis superiors? I vaig decidir pues, anar a formar-me en algo que no tenia res que veure. Jo estava cansada de comptabilitat, de balances, de BDB, d'haver, de nòmines, de rentes, i no volia estudiar res d'això, no, perquè ja ho havia estudiat. No tenia Ivana de professora, entonces. I m'anir a estudiar al Politécnic i vaig fer informàtica i, clar, vaig arribar allí i tries entre línia en valencià, línia en castellà, que ara està molt de moda, i bueno, jo vaig triar, tenia clar que era línia en valencià i vaig la millor decisió perquè era un grup molt reduït i entonces realment l'estudi pues, eren 4 xiques, érem una classe de, no sé, recorde si 30 o 40 persones i només eren 4 xiques. Farem molta pinya a les xiques, perquè, clar, al ser tan poquetes, pues, farem molta pinya, però també hem tingut companys superguais que en cap moment ens deixaven de costat. També és de veres que bueno, nosaltres s'adaptaven, és a dir, pues, si tocava anar a la vella perquè tenies una hora lliure i te ficaves a jugar al truc, o sigui, jugaven al truc, pues, tu al final t'ensenyaves a jugar al truc perquè si no, no pots fer altra cosa. No? A la biblioteca no vos acompanyaven, no? No. O jugar al counter o el que tocava, no? O mira, que han jugat anem a jugar al fubito, pues ahí que anàvem i bueno, no jugaves el partit, però jugaves 2 balonades, pues bueno, que t'adaptaves, que realment això, en una altra carrera, una altra especialitat, pues les dones no se dediquen a fer això, però bueno, al final s'adaptaven i per tema de companys pues, i professorat, cap problema, cap res, està molt bé. No m'he sentit discriminada per ser una minoria ni res. Però, clar, ja canvia tot quan te'n vas a l'empresa, ja acabes la carrera, ja tens el teu títol i te'n vas a treballar d'informàtica i, clar, això ja hi canvia moltíssim. I ahir sí que he notat el ser dona, el ser informàtica, que en que hi ha empreses que se li s'ompli la boca perquè te diuen no, així nosaltres cuidem molt a la dona, sí que és de veres que cobrem el mateix que un home, o sigui, en el mateix departament el sou està equiparat, això està molt bé, però clar, si fas així una ullada més amunt, te dones compte, jo m'he donat compte que les empreses, els jefes, o sigui, el que són jefes eren homes. Dones, tècnicament, en departaments tècnics no n'hi havia dones. Sí que dins del departament n'hi ha dones, i n'hi ha dones, jo tinc companyeres superbones tècniques, superbones en cuidar-te, en aclarir-te les coses, en estar pendent, però als jefazos no les pareixia bé que fora una dona la jefa. I entonces sempre buscaven algú de fora externo, home, per a ser el jefe. Entonces ahí sí que se nota, encara que ja vos dic que l'empresa, que si les dones per així, que sí que n'hi havia jefes dones, però era en recursos humans, en comptabilitat, en recepcionistes, eren dones, però el que és tècnic com a enginyers, hi havia molt poques dones que foren algú. Això és on jo volia, bueno, ara quan t'he preguntat després també, però ahir volia anar un poc en el tema informàtic, perquè jo crec que millor en el tema econòmic, igual està un poc més equiparat a nivell de la professió, no? N'hi ha dones, n'hi ha banqueres, tenim en Espanya, però a nivell informàtic i tot és tecnològic, no? Steam i tot aquest tema, ahir no n'hi ha molt poca encara inserció de dones. Jo recorde, quan vaig estudiar, era una carrera també tècnica, que eren molt poquetes xiques en classe. I això que la meva promoció és una de les que més xiques hi havia, que estaria rondant potser un 20%, que és molt per a ser... Jo soc enginyer en telecomunicacions i la veritat és que era molt. Jo tinc moltes amigues allí de la carrera, però és de veres que en informàtica igual hi havia encara menys que potser en teleco, que és com un bitxo un poc més raro que vosaltres, perquè com no m'ho duguen bé tampoc, pues... I creieu que pot ser el que no n'hi hagin llocs de dones com a directores o gerents dins de les empreses TIC, que siga per culpa del nombre d'alumnes en la universitat, enginyers? No, jo crec que no.
no té res que a veure, vamos, jo crec que no. Una dona pot fer la mateixa faena que un home i pot arribar al mateix lloc que un home en qualsevol àmbit, siga enginyer o siga tècnic o siga el que siga. Però algú n'hi ha que no li fa més... generalitza un poc, no és una forma... Hi ha empreses que n'hi ha dones que són informàtiques, que són jefes i han arribat, però que jo, per almenys, l'experiència meva, que és el que vinc a parlar, és que no n'hi ha, no volen, perquè no ho sé. No li s'agrada que els xafen o no ho sé, no, ho desconec. Perdó. No, que la pregunta tenia un poc de trampa perquè jo també he estat en empreses privades i veus que el nombre ja d'homes i dones pràcticament ja s'equilibra, ja no és 50 homes i 2 dones dins del departament tècnic, sinó que avui en dia ja se va equilibrant, ja és un mateix nombre. Aleshores, si s'equilibra la base dels tècnics, deu d'equilibrar-se també la piràmide, no? I persones vàlides som tots. I com dia un filòsof, que tots van pujant en el seu nivell, no? de rols fins que arriba a una que ja no és competent i ahí és on es queda, no? Perquè no pot pujar més. Però són persones, jo crec que ahí és on deu de radicar. El per què? Pues crec que tampoc tinc molt clar per què és això. Si és classicisme o... Jo crec que sí, un poc segur. És que ha sigut així sempre i aquesta tendència és difícil de canviar, crec jo. Claro, després, jo quan treballava d'informàtica també m'ha passat que anava a una incidència que hi havia d'alguna persona i era un home i te deia, no, que no està el teu company? Jo, però vinc jo a solucionar-te la incidència. I la solucionava i era com, però que has sabut solucionar-la? Que tu també saps. Sí, i era com, claro, dic, és que jo sóc igual de vàlida que qualsevol company o companya, vull dir que no... Entonces, sí, el problema jo crec que ens costa, nosaltres tenim que esforçar-nos molt més que els homes per a demostrar que som igual de vàlides quan a vosaltres moltes vegades vos ho donen, claro, que va per fet i entonces a nosaltres ens costa molt més l'estar ahí i el demostrar que jo també sóc vàlida i que jo també sóc una persona que vos puc ajudar o fer o crear o el que siga. Brian? Sí, no, anava a dir si podia estar relacionat a lo millor empreses on les directives o el CEO sol ser més dinosaurio, no? Igual, encara que no siga conscientment, inclús algunes vegades, no? Com que n'hi ha molt de prejudici, pues, enfront de 2 candidatures a lo millor tiren cap a l'homes, a lo millor sense pensar-ho, tampoc, però vull dir, si podria ser que anara per ahí. Jo, òbviament, ja parla desconec, no m'ha passat, no he tingut la sort de no arribar a ninguna empresa xina, o almenys no m'ha donat compte, que també podria haver passat. Correcte, pot ser. I per això la pregunta. No sé què penseu, si podria ser a lo millor un poc de sesgo dels dinosaurios típics. Sí, pot ser. Però, claro, en el cas que jo estic parlant, buscaven algú de fora, en vez d'agarrar a xiques que estaven dins del departament, que coneixien els clients, que coneixien l'equip, el camp d'equip que n'hi havia i tot, preferien buscar algú de fora per a ficar-los de jefes que promocionar i ajudar a aquesta persona que anarà millor. Al final, què fas al final? Pues te'n vas de l'empresa perquè no te sents valorada, no te sents com a dona i te'n vas a buscar pues, una altra millora i ja està. Però bueno, passa en clients, però també després jo he vingut a l'empresa pública com a docent i la veritat és que no tinc ninguna queixa de companys en cap institut que he estat, però sí que és de veres que, referent als alumnats, sí que veig que a vegades te diuen no, és que d'algo del mòdul, no, és que això he buscat a no sé quin professor per a que m'ajudara a solucionar-ho. I tu dius, però si estic jo així en este mòdul intentant, per ensenyar-te o per veure-ho i tal, doncs també m'he donat compte que no és de dinosaurio, sinó que encara queda molt recorregut per a educar a la gent jove a que, oye, que una dona, que siga tècnica, que siga professora, pues pot ajudar igualment que un company i que qualsevol cosa. Doncs ens queda encara molt de camí. Tu què penses, Ivana? No, jo estava duent al meu terreny altra vegada, no? L'emprendedurisme. Clar, és veritat que hi ha molt poques dones, potser en carreres més tècniques, però que va creixent. Aquest percentatge de dones que estan va creixent. I això
obri la possibilitat de que moltes d'elles decidisquen obrir els seus propis negocis, les seues pròpies empreses. Jo vaig acabar com a docent, el meu primer centre que vaig treballar de docent era una directora, era un centre privat, i tot el que contratava eren dones. Ui, mira. Molt bé. Ahí teníem una discriminació positiva de cara a les dones. Casualment soles hi havia un home i era informàtic. Veus? Per què serà? Per què serà? Però que sí que ve cair una via de que quantes més dones cobrisguen aquests llocs d'alumnat en les carreres tècniques, s'obri la possibilitat de crear noves empreses que siguin elles les que les gestionen i de que s'amplie aquest percentatge de dones informàtiques i altres tipus de tècniques. I perquè després no tindran altra, és a dir, si va pujant el nivell de dones que homes, al final tens més volumen, tindràs que triar d'ahir. I també comentar-te que a mi també em passa coses així en una empresa on diuen no, va pujar o va promocionar no sé qui. Uf, és que no esteu preparats, homes, dones. I dient, anem a buscar fora a veure si... I buscàvem fora per a contratar a gent que anava a suplir-nos a l'equip home-dona, persones que no pujava. És a dir, que també és un poc... Ho fan a les dones, però és que hi ha empreses que ho fan a tots, ja no només a les dones. Molt bé. Alguna coseta? Alguna pregunta comentar? més? Algo... Pues jo anava a preguntar-li en el sector públic a Imma, però és que com van tan de pressa... Ells sí que ho tenen preparat, eh? Nosaltres anem a l'aire. Així en un full. Apúntatela para cada vegada que tinguin que parlar i ens diguen algo que dir, Preguntar segur, abans. Segur, lo confirmeu i continuem. Molt bé, I molt bé. Ivan aporta 25 fulles. Em porta 4, però vaig per la primera. I Mane porta 26. Ho tenen tot ben preparat, tot ben detallat. Però és com es deu d'anar als jocs. Quan et convine tens que quedar bé, no? Tens que parlar i tens que portar totes que menjar. Que ho està dient com nosaltres. l'únic que Vols fa comen- l'escaleta. Vols comentar alguna més, Ivana? Alguna coseta? Me'n queden 3, però... No, a veure, jo hi ha una part molt important en la meva vida i és l'esport. Que l'esport també és un lloc on les dones pareix que no alcem passions, com en el futbol, els homes, el bàsquet, el tennis, la Fórmula 1. Bé, jo vaig arribar un dia a casa i vaig dir que volia jugar a futbol. Més ric, però no va fer gràcia. Dona, el futbol, un poquet d'homes, no? Jo que sé, triar algun poquet més femení, el tennis. Ni a Game Ball. Claro. És que tu també. I gimnàsia rítmica. Ballet. Això ha canviat, per Ha sort. canviat, Sí. clar, és que jo ja tinc la meva edat. No vaig a dir-la, però ja tinc la meva. 26? Més Per o ahí. menys, sí. Vale, Més o vale. menys. Més que bé. Després em vaig treure el carnet de conduir i això em va obrir moltes portes. Vas provar el windsurf, vas provar el kendo, vas provar el... El què? Kendo. El kendo. Algo de pegar. Baixina, sí. He provat un poc de tot. No se me dona mal, però bé. Però algo femení també, dansa del ventre i totes aquestes coses. Però hi ha dos esports que realment han sigut importants en la meva vida. I han sigut el ciclocross i els escacs. Veus? En el Igual de ciclocross- tranquil·let, no? Igualet. Sí, molt bé. Una de cada, jo compenso, jo tendris que compensar. En el ciclocross puc dir-vos perquè ho soc, he sigut subcampeona autonòmica de la Comunitat Valenciana, Toma ja. màster 40, ja podeu intuir que no la tinc, Te colares en la categoria. Però no tens 26. però lo important no és el títol, perquè la veritat no és per llevar-li valor, perquè no eren poques dones. O sigui, per a mi lo realment important és que ha obert un camí, i ha obert un camí a les que venen darrere, a les més joves. Ens ven, mira-les, pues si ells estan ahí, nosaltres també. I cada vegada vas a les competicions i veus més dones. Està molt bé. D'això sí que ens sent orgullosa. Molt bé, molt bé. Superguai. I els escacs ja vos ho conto un altre dia. També t'agraden, no, els escacs? També m'agraden. O sigui, jo me vaig classificar, quan anava al col·le, encara anava al col·le, em vaig classificar per a competir per equips de la Comunitat Valenciana en els escolars nacionals, que per sort no sempre és allí, però me toca anar a Tenerife, ho vaig passar molt bé, i vaig continuar. I crec que és l'únic esport, he pensat, he estat analitzant-ho, en el que dona igual el sexe, el gènere i l'edat, fins i tot. Ahí sí, és de veres. Entonces, tots estan davant d'un tauler, siga qui siga, ixen i parteixen de les mateixes oportunitats i tots poden brillar, siga un home o siga una dona. I això ho he incorporat al centre
I tots els dimarts, a l'hora del pati, monta la paradeta en el hall i està oberta que qualsevol alumne o profe que vulgui participar pues pot, ahir té el seu moment. Però guanyares alguna partida? O sols va ser Jo ho vaig platja? passar molt bé. alguna. Tenim Gambito Dama, no? La sèrie que parla la història d'una xadrexista. Sí. I vaig a parlar d'una dona que sí que va arribar a ser cap del seu equip, Enite Krau. La sèrie que parlarem... No sé si és el millor exemple. La sèrie que parlarem en el primer... Pilot. En el Sí, vaig pilot. equip. De fet, el personatge el pinten molt com a lo millor el que veuen els dinosaurios que estàvem parlant, no? Sí, Que sí. la dona que arriba no té ni punyetera idea, però, bueno, mira... Ahí està. Però, bueno, està graciosa, està graciosa. Molt bé. Si ja m'ha acabat les preguntes, sols donar-vos infinitament les gràcies per haver vingut al dia d'avui i acompanyar-nos així i contar-nos les vostres històries. Vos convida que es quedeu en nosaltres en el programa, teniu el micro obert, podeu entrar i parlar i dir el que vulgueu en el moment que vulgueu, esteu en la vostra casa. I moltes gràcies per haver vingut i esperem que vingueu un altre dia a contar-nos moltes més històries. Gràcies. A vosaltres. La intrahistòria de la història. Ara sí que haureu reconegut la veu, no? I ja heu vist que li busquem parauletes difícils que tinga que pronunciar. Intrahistòria de la història. I te se l'àvia la trava i la trava la làvia. Però Ivana pot en això. Una professional. I una professional Sí, sí. de les cunyes publicitàries. Molt bé. Avui encetem una nova secció on anem a parlar de la història, la tecnologia, de la història de la tecnologia. I com hem dit abans, avui el protagonisme el té les dones, un programa especial. Aleshores anem a parlar d'història, de tecnologia i de dones. Brian i Arturo crec que tenen algo preparat, encara que diguen que no, han estat Fíjate tota la que setmana preparant-seu. Pareix que haig adoptat més dels Sí. noms que de si mos hem preparat alguna cosa, Sí, sí. Van a parlar-nos un poquet de Ada Brown o Ada Tanqueré. Madre mía. Ada Byron i Heidi Lamar o Ada ¿Heidi? ¿Es Heidi? ¿Y no la de la serie? Heidi Bloom. No, Bueno, la del vamos a abuelito. La de abuelito es de Ah, y Clara. claro. Y Clara. Y Niebla. Quina Que Heidi seria havies més vist tu? bonica, tu. Quina Heidi havies vist tu? Bueno, no ho dic. Anem allà. Res. Bueno, començo jo, aleshores? Sí, va, comença tu. Vale. A veure, jo vaig a parlar de Heidi Lamar. Jo no la coneixia, se me va recomanar en algun moment pues, revisar-ho per un programa i... Un altre podcast? Un altre podcast? Sí, uno que me prepare fa 2 hores. I la veritat és que està molt interessant. Algú ha sentit parlar de Heidi Lamar, sí? Sí. Sí? Clar. Home, Sí. per supost. Vas a fer Però- més preguntes? Sí. Vale. Oh, Vale. preciós. Però segurament ningú així coneix la seva relació en les pel·lícules de Harry Potter. Oh, no, no. No? No? Uau. Pues resulta que el seu nom era Hedwig, com la lechuza de Harry Potter. Què us pareix? Uau. Este va ser el nivell, Curiós. ¿vale? Esto passa. Ara que vos he atret en Harry Potter i sabeu quines són les curiositats que puc aportar, anem a començar. En la història de Heidi Lamar, que no necessita ninguna adorn per a ser de pel·lícula. Aneu a veure. Nascuda com a Hedwig Eva Maria Kiesler en 1914, com esteu veient, estic llegint, cosa que no estic acostumat a fer, doncs igual m'enganxo un parell de vegades. No et preocupes. res. T'ho passem. Va abandonar els seus estudis d'enginyeria als 17 anys per iniciar una carrera com a actriu. I en 1932 li arriba una cosa que sol arribar a alguns actors. Què creieu que pot ser? A. L'estrellat. B. El desnús. O C. L'èxtasis. En Èxtasis, que és la pel·lícula És de selecció múltiple o una sola? És elecció lliure. Ah, Com totes tenen que ser. Molt bé. No sé.
No ho sé. És l'Èxtasis, Per no? ahir han dit l'èxtasis? La pel·lícula que va fer, no? Correcte. Les tres. Perquè el Nus... Va protagonitzar Èxtasis i es coneix com una de les primeres dones en desnuar-se completament en una pel·lícula. Causant un gran rebombori en Europa, la va portar a l'estrellat. Per tant, per això, les tres respostes eren bones. Tu saps qui va prohibir aquesta pel·lícula? Qui? Un tio amb un bigot. Calla, n'hi havia molts en aquesta època. Baixet. No sé qui seria. Continua. És de veres, és de veres. Sí, home, ja, se suposa que si n'hi havia un desnús, pues, estava prohibit, com és evident. Este Charlotte. No, és que és de veres, Charlotte. Bueno, l'escàndol d'Èxtasis va portar el seu pare a arreglar un matrimoni de convenència amb Fritz Mand, un dels homes més rics del món i simpatitzant del nazisme. Anava a dir, pareixia Com per a alemany. no llegir-ho, No, lo millor no és això, és que ningú me va corregir la pronunciació perquè segurament tenia la mateixa idea que jo, no? Bueno, la qüestió és que Mandl, furiós, dic Mandl perquè això és M-A-N-D-L. Vale, està bé, molt bé. Furiós per la pel·lícula, va tancar a Hedwig, qui va ser sotmesa a un control extrem. Fins i tot diuen que la lligaven al llit per les cames. Durant la seva reclusió, Hedwig va reprendre els seus estudis, fascinada pels avanços tecnològics en comunicacions. I així arriba un altre capítol d'acció per a Hedwig. Què creieu que va fer? Escapar a París? Robar un cotxe ple de xolles? Fugir dels guardaespatlles del seu marit? O assassinar el seu marit? Totes. Totes no pot ser. Jo què I sé. a la vegada. El mayordomo. No ix. Esta no ix encara. El de la tia gata. Fugir del seu marit. No? Fugir del seu marit? Totes? Alguna resposta més? Fugir del seu marit. Fugir del marit? Se m'ha oblidat. Totes. Ficant-li un cafè a la seva criada, la va dormir, que semblava ella. Va matar el mayordomo, Veus? perquè li va caure per una escala i va caure la làmpara damunt. No. Per això no vos agrada el Kahoot, perquè no Va sabeu ficar fugir. respostes curtes. Va dir, me'n vaig a l'estat Limitat. Bueno, pues en este cas, quasi totes no va matar al marit. Però sí que se va escapar cap a París en un cotxe robat amb xolles, suposa que del marit, i, per supost, va fugir dels guardaespatlles. Després de fugir cara a París, se n'anà a Londres i de Londres a Estats Units. I en el vaixell cap a Estats Units va conèixer el productor Louis B. Mayer. Algú li sona? De la Golden La Mayer. Ahí està. Anava a donar una pista i tot, eh? Anava a dir que n'hi havia un lleó de per Però mig. sí, són molt bons. Molt bé. Guanyen concursos. Claro. Concursos, les pomes. Sí, correcte. No me De faig la- a parlar de segles. Tu fixa't que així només estan contestant bé, és que tenen el portàtil davant, eh? Però No, no, però anem a no dir estem que- tocant-lo, mira. No, Jo ho estic ningú buscant ha al meu posat. full, Jo- però Jo que he fet no una apareix en una cap lloc. apreciació objectiva. Cada un traurà les seues conclusions. Menys mal que està tot gravat. Bueno, correcte. La Metro Goldwyn Mayer, qui la va rebatejar com a Heidi Lamar. I a partir d'ara sí que ens anem a referir en la història a ella com a Heidi. Va reprendre la seva carrera com a actriu, però no va tenir sort triant guions. Diuen que va rebutjar el paper de protagonista a Casablanca, un error que mai es va perdonar, encara que no hi ha evidència concloent sobre si va ser rebutjada o simplement no la van escollir. Però bueno, sabeu que les històries sempre se van ampliant, se va mitificant un poquet, no ho sabem. Així arriba un altre èxit pel qual potser la coneixeu. El seu major èxit, o per lo que més la coneixen, va ser protagonitzar la pel·lícula bíblica de Sansón i Dalila. ¿Vos sona? Sí, claro. Clar que sí. Dices que fiquen en Setmana Santa? Correcte. Bueno, i tot això superguai, trepidant i espacial. Però i la relació amb la ciència? Anava a dir-te, dic que això pareix que siga història de pel·lícules. Clar, El Bookbasti dice, no? Sí, jo pensava que era això. El que no hem dit... Però va estudiar. Sí, estudiar. Ho va deixar als 17, mentre estava recluïda va tornar a despertar l'interès perquè li prohibiren la part d'actriu. I el que no hem dit abans és que durant el matrimoni amb Fritz Mandl, un fabricant d'armes i simpatitzant nazi, recordeu, va estar exposada a converses i reunions amb científics i enginyers, cosa que va despertar encara més el seu interès per les comunicacions i els sistemes de control. Durant la guerra, es va sentir motivada a fer alguna cosa per ajudar als aliats, però sabia que la seva fama com a actriu no era suficient per ajudar. Aleshores, va intentar que la seva ment inventiva marcara la diferència. Juntament amb el seu amic George Antheil,
un altre que tampoc segurament estic pronunciant bé, compositor i inventor, va patentar un sistema secret de comunicacions basat en el salt continu de freqüències. Per a què creieu que va servir aquest invent? En Bluetooth. A. Perquè els enemics no poguessin interferir en els torpedos guiats per ràdio. B. Per contribuir a les telecomunicacions i permetre que en un futur s'utilitzen les xarxes socials i intentar atontar a l'enemic. Totes. C. I els amics. Per poder honrar a un futur viking Harald dent blau. Ui. I se m'ha deixat descol·locat. Pues els Claro, tres, eso es els tres. el Bluetooth, es la última, el de Bluetooth. Ahí estamos. El rei que tenía era molt bon comunicador. És que ho sabia jo ja. Ixa. La A. Totes. Totes, la A, I totes. Totes. la A i totes, que també Totes. inclou a la A, però Sí. bueno. I totes. Bueno, pues són veritat dos. Bo. I ara vos explico per què. La primera és 100% veritat, perquè els enemics no poguessin interferir en els torpeds guiats per ràdio, i les dues altres són a mitges. Clar, contribuiria a... Sí? Vale. Contribuiria a, que a millorar les telecomunicacions i permetre... És que sempre estem dient que no m'arrime prou al micro i ara pareix ser que estic I ara xillant. estàs damunt. M'ha motivat el concurs. Molt bé, molt bé. La B és a mitges perquè sí que contribueix a millorar les telecomunicacions i permetre que en un futur s'utilitzen les xarxes socials, ara ho veurem. I la tercera és a mitges perquè, encara que no va ser de manera conscient, sense tindre en el cap a Harald Bluetooth, que era el nom, pues, també contribueix a que després aparega la tecnologia de Bluetooth. L'invent permetia als soldats estadounidencs transmetre senyals secrets sense ser interferides. Aquest sistema, conegut com a espectre expandit i salt de freqüència, és la base de tecnologies modernes com el Wi-Fi, Bluetooth, microchips, plaques base d'ordinadors i telèfons sense fil. En 1997, la Electronic Frontier Foundation li va atorgar el premi Pioneer, però Heidi, de 82 anys, no el va recollir. Diuen que dient simplement ja era hora. Heidi Lamar va ser la dona que va inventar el Wi-Fi, encara que la majoria, per ara, la coneixen més com l'actriu que li va tallar els cabells a Samson. Encara que Heidi va continuar la seva carrera al cinema durant diversos anys, mai va abandonar el seu interès per la ciència. La seva fama com a actriu li va donar una plataforma única, però també la va limitar, ja que molts no es prenien seriosament a una estrella de Hollywood en el món de la tecnologia. No obstant això, el seu invent va demostrar que el seu talent anava més enllà de la pantalla. I hasta així. Mos ha quedat això super con costrina, eh? Sí. Si Nieves con costrina en sent, Segur. Nieves s'escolta ens ha segur. quedat guai, eh? Molt bé, molt bé. Mos ha faltat faltar-li algú en corona. Ja. Sí, vale, correcte. Sí, el rei de Bluetooth, no? Mira, pues sí, és de veres. El rei finlandès. Ara Arturo ens contarà la seva història. Bueno, jo vaig a parlar de Ada. No, el que no sabia és si era parlar de Ada Byron o de Ada Lovelace, perquè Manuel no m'ho va deixar clar. Manuel. Així que vaig a parlar de les dues, que és la mateixa persona. Ada Byron. Ada Byron és una de les figures més fascinants de la història de la informàtica. Va néixer a 1815 i era filla del famós poeta Lord Byron, encara que sa mare, ja veuré si jo també dic bé el nom, Annabella Milbank, es va assegurar que la seva educació s'enfocara més a les matemàtiques i la lògica, en compte de a la poesia. Això va resultar clau, ja que Ada va desenvolupar una gran habilitat per a les matemàtiques en una època en què les dones apenas tenien accés a l'educació científica. La seva major contribució al món de la informàtica va vindre del seu treball amb Charles Babbage. No sé si vos sona. Ah, sí, de algo de... La màquina, la primera calculadora mecànica. Eso es, la màquina analítica. Analítica. Val? És un dispositiu mecànic que es considera el precursor dels ordinadors moderns. Ada no sols va traduir un article sobre la màquina, sinó que va afegir les seues pròpies notes, incloent un algoritme dissenyat per executar en la màquina, per ser executat en la màquina. Algoritme, sabeu el que és? És de la poma? La veritat. No sabem. No me ve res. No vos sona? Com a algoritme, a veure? Què podria ser? No me Fica-ho en el xat, a veure. Chat. Bueno, Oye, sí. anem a traduir com a un Què és xicotet algoritme? programa, no?
i així es va convertir en la primera programadora de la història. La seva visió va ser tan avançada que fins i tot va imaginar que les computadores podrien anar més enllà dels simples càlculs matemàtics i processar música i gràfics, una cosa impensable en aquella època. Estem parlant del segle XIX, abans del XX, Manuel. Se m'ha apagat la pantalla. A pesar que el seu treball... Arturo, la importància de llegir. Va apagar-se la tele. Confirma? Confirme. No he llegit res. I apagar la tele. Continua, continua no mentre passa. se va enxufant. Estava comentant que a pesar que el seu treball no va tindre gran reconeixement en la vida, avui en dia és un símbol del paper de les dones en la tecnologia i en la informàtica. De fet, ha inspirat a generacions de científiques i enginyeres. I el seu nom ha quedat immortalitzat en un dia, que és el dia d'Ada Lovelace, per allà per octubre, per a reconèixer l'impacte de les dones en la ciència, la tecnologia, l'enginyeria i les matemàtiques. I sí que, sens dubte, la seva història és un recordatori que el talent i la visió no tenen gènere. Moltes gràcies, Arturo, per haver-nos contat aquesta història. Crec que, a més, tampoc va poder aportar molt més a la seva vida, no? Perquè morí molt jove, als 36 anys, crec que va ser. I... Un càncer. Sí. Molt jove. Molt jove. I Heidi Lamar té també un dia, que és el dia de l'inventor, dedicat a ella, del 9 de novembre, crec que és, una cosa així. No sé si... Sí, que és el dia que va néixer i va morir. Si no això ja no ho recordo. El 9 de novembre sí que ho recordo. En l'escola d'informàtica hi ha una aula d'Ada Byron. Jo la primera volta que la vaig sentir fou quan vivia a l'escola. Jo també. Anava a dir el mateix. A partir d'ahir ja una referent. Imagineu aquestes dones en aquesta època, en aquests anys, que ahí sí que estaven totalment invisibilitzades, no podien estar a aquest nivell en unes ments tan prodigioses com eren, aportant tant o no agafant-les tant en sèrio perquè eren actrius i per què no podia ser, no? O perquè no una dona podia ser poeta i podia ser també informàtica. Però bueno, eren aquestes èpoques, crec que ha avançat molt en tot això i que hi ha més que fer, però que passet a passet es aconseguirà que tots siguin persones i no n'hi hagi distinció i tota una igualitat. Pregunta Tec. T'ho expliquem sense llegir el manual. Que bé ho fa Ivana. Ho fas perquè estic així, I en directe, clar. En els demés podcasts jo no t'he escoltat res, Te tiene que fer la pilota quan tu estàs davant, no? Val, me Si no diràs, mira com parla per darrere, mira. Pues t'ho dic a la cara. No, això li ho contem nosaltres, no fa falta. També té deberes. Bueno, anem a passar i Brian comença en la secció, per favor. Anem a veure el que ens ha arribat. He de dir que esta vegada... Tenim 10 minutets, 10 minutets, no hi ha quan més. s'haig de tallar, se talla. No tinc ni idea del que ha arribat. Sí que hem comprovat una per veure el nivell i, bueno, no està mal, però anem a anar obrint preguntes. La primera. Ens pregunten, penseu que la IA és un avantatge o un inconvenient per als estudiants d'informàtica? Per favor, Ivana i Ima, participeu, Jo ho tinc clar. Doncs jo també. Vinga, Passem va. a una altra? Jo també. Em van a sobrar 8 o 9 minuts. Venga, siguiente. I que, és que a veure, volia dir, justament estava parlant en una avaluació que he tingut este matí, estava comentant el Jo tema crec de la que IA. estaves. Jo també tinc una. A mi sona, també. Seria Justament, veus, no sabíem, jo, de veres, la pregunta no la sabíem. Començar una I és de veres que jo crec que és un avantatge, el que passa és que n'hi ha que ensenyar-los bé a utilitzar la IA. Està clar que ara és incipient, és molt prompte i igual pues els alumnes no la gasten bé, però jo crec que és una bona ferramenta i que en un bon ús
al final és com tot. Som reticents a incorporar noves coses perquè ens van a llevar la feina o es solucionen o es faciliten les coses i això pareix que ens dona por a nosaltres, que no podrem avaluar-los, us van a fer tot en la IA. Però bueno, anem a intentar incorporar-la d'una altra forma, ensenyant-los a gastar-la. Per això mòduls nous de l'any que ve de digitalització, justament en aquesta direcció. I veurem d'ací 10 anys això com està. Perquè jo crec que, si no, vull dir, veig un poc complicat tirar enrere i avaluar en paper i això, que se pot fer i no està mal, a vegades, però crec que hem d'incorporar-la a la docència. No sé, la meva opinió. I crec que si se fa un bon ús, com per exemple algun alumne sí que ha vingut i m'ha dit, mira, he estat estudiant i li he dit a la IA que em farà tipotest sobre el temari i m'ha vingut molt bé perquè he repassat i sé quin era el meu nivell davant de l'examen. Això és una part molt positiva de veure. L'altra és que t'estiguen fent un tipotest amb l'ordenador i que li aparega la resposta, no fa falta ni que pulsi res. Ahí és el que tinguem que evitar i controlar. Clar. Tot se'n pot passar i podria ser desafortunat, però si es fa un bon control i un bon ús, jo crec que és molt potent i és una ferramenta que mos ve molt bé a tots, tant professors com alumnes. Sí, però jo que també estava en la reunió que ha dit David este matí. Sí? Sí, estava menys tu. Jo no, El cas és... No, me referia a Brian. Jo sí, que estava cronometrat. Sí? Val. Que comentava David i crec que encertadament que tampoc els professors o el nostre temari està preparat per al seu ús. No? Correcte. Aleshores, és una ferramenta que haurem o que hem de lidiar o que ens va permetre ajudar i hem d'enfocar els nostres mòduls o els nostres ensenyaments al bon ús de la seva utilització. O sigui, no sé. Sí. No sé què penseu. Jo crec que estaria ideal, sobretot, mostrar primer com s'ha d'utilitzar la IA, perquè en cas de que saberen que van a utilitzar-la com cal, nosaltres podríem fer una sèrie de pràctiques i d'exercicis, exercicis pràctics, no fa falta redundar més, superinteressants. Esta mateixa setmana hem tingut uns dies que no hem pogut anar a treballar per el tema de la pluja i tal. Bé, jo he aprofitat per a renovar coses en casa. Una de les que estava fent era veure opcions sobre routers, històries i tal. Bé, a mi m'ha vingut genial el ChatGPT perquè el que m'hauria suposat, potser 3-4 hores d'estar revisant opcions, mirant característics i demés, preguntava a la IA, mira, tinc este cas, quines coses puc fer per a millorar aquests punts, quines coses puc fer per a tal, me dona opcions, jo les reviso en detall, perquè una altra cosa és que no tot el que diu la IA és bo. O sigui, no tot està bé. Tot és correcte. Tinguem que tenir una mirada crítica al que ens conteste. Però ara, suposeu que tot l'alumnat sabrà utilitzar la IA com cal. Podríem plantejar pràctiques molt més complicades. Molt més potents, clar. Aquesta és la idea. Clar, però que serviren molt més. Inclús ficar en situacions reals, perquè la IA inclús ens pot donar casos pràctics que podrien replicar el que després va tindre que fer l'alumnat en l'empresa. I seria superinteressant, però bueno, jo crec que sí, que s'ha d'adaptar en el temari i adaptar l'alumnat també, perquè tots pensen que saben utilitzar-la per entrar i copiar i pegar preguntes i respostes, però... Clar, jo en la reunió d'este matí, que també estava... També? És el que he comentat. Heu anat tots a almorzar o com? Sí, algo així. És el que vos he comentat, que nosaltres li donem la base, que ells tenen que tenir una base, perquè, com tu ben dius, ells copien, peguen i ja està. No comproven si el que la torna la IA està bé, està mal, té relació en el que estan estudiant o és el que s'ha donat. Entonces, ells han de tenir una base per saber, a veure, com preguntar-ho i el que m'estan contestant realment té alguna que veure en el que estic fent o no, però, clar, ells el que volen és, no, jo vull acabar, ja. Dóna'm el 5, que jo no m'hi conforme, i ja està. Però sí, necessitem un poc ferramentes per a poder... Formar-los i és això, se podien fer coses molt més potents, com nosaltres fem en alguns alumnes, que fem projectes molt potents, que aprenen un muntó i gasten la IA molt en solucionar molts professors moltes coses, perquè sap la IA moltes vegades més que nosaltres, i ells van autònoms.
I això és molt potent, perquè estan fent coses molt potents que farien una empresa real. Però bueno, és el que parlem. Ministeri, pren nota, la llei que tragueres l'any passat, pues ja estàs tornant a refer, Sí. ¿vale? Així correcte. adapta la si és llei. així, entonces ens retractem, que no, que Que està no. tot bé. Vale, anem a seguir. Bé, següent pregunta. Quant de temps es necessita per a preparar un podcast en condicions? I això va de conya, no? No, ha preguntat en condicions, vull dir, no se refereix a este. Ah, vale. Nosaltres no ho sabem. No ho sabem. No podem contestar això. Però en condicions què vol dir? Condicions bones, supose. Pues, li tindrà que preguntar a un podcast que siga en condicions bones. Bueno, Que sàpiga principalment... pues, quin outfit n'hi ha que Va, vindre... confesseu que vos ho estan preguntant. Quant de temps dediqueu vosaltres? Vaig a ser jo més directa. Temps? Pues jo per a preparar el que és el podcast, a nivell tècnic ens està costant un poc més perquè incorporar nous micros està costant, però a nivell de preparació és fer el muntatge, mirar un poc de què va el podcast. Esta setmana pues, anem a fer una secció, 2 seccions, 3, anem a fer... Que això és en l'hora del pati un No 10-15 gastem molt minuts de temps. només? I després de l'edició, que això sí que costa un poc més perquè n'hi ha que visionar-lo, n'hi ha que ficar multicàmera, n'hi ha que editar l'àudio. Això costa un poquet més, però fora d'això ells han preparat algunes coses, preparem algunes coses, quan són les pel·lis, quan són més de 20 minuts a la setmana. Dic de preparació, després de l'edició sí, això sí que costa un De poc preparació... més. I el muntatge costa un ratet perquè n'hi ha que muntar molta cosa, i no és un espai que estigui reservat sols per a fer això, però vamos. No, de tota manera, també tenint en compte quin és l'objectiu o la manera de dur el podcast que tenim nosaltres, que és un poquet pues, les xerraes que solíem fer ahí en la sala de per ahí, de sales, de per ahí, està guai, això d'anar tallant-se quan dones compte. Pues les xerrades que fem normalment, intentant dur-les així, pues, en un poquet més de preparació, convidats, tal, i bueno, Pues això mos falta parlar de temps. plaques solars, Això no ho tenim encara parlat. I Ese dia Arturo i jo m'ho anem. Ese dia Arturo i jo mos deixem així i ja parlo tot el que vulgueu. Bé, passa a la següent? Sí. Penseu que algun dia arribarem a una igualtat real entre homes i dones? Ui, Això està adequat al programa, És molt difícil això de contestar. No sé, Esperem que sí. esperem. Esperem. Els els passes que fills fem... i nets ho Però vegin. no ho tinc jo tan clar. Però N'hi bueno. haurà que ubicar-ho també geogràficament. D'on Clar. estem parlant, de quines zones, quins països... No és el mateix nivell per a tots els països, clar. Correcte. Bueno, és que el que passa és això, que són qüestions complicades que no podem reduir i simplificar, que és el que se fa a dia d'avui. Nosaltres anem a defendre des d'aquest podcast la ignorància i el no concretar, perquè és així, funciona així. Fuera. Següent, menys profunda. Quan estarà a la venda el merchandising del vostre podcast? Ostres. Però que ja tenim merchandising? Sí. Sí. Bueno, jo està l'ha en marxa. pagat. L'han pagat. Jo crec que en una setmaneta tenim ja les tasses. Anem a fer sorpresa. Oi, chico, Cachis. com no preparen res, no m'has dit res. Posa un És de piti veres. en A veure. l'edició. Talla-ho. Ara No després passa quan res, te sí, les muntes. tasses. A veure. Les què? Les... Això. Això que anem a... Un segon, ha dit asses, és que ha dit un petit. És que falla l'àudio, Sí, com bé diu David, anem a... La pròxima setmana jo crec que ja les tindrem les tasses i en el pròxim programa podreu veure-lo. El de Falles, per cert. Sí, però la Dia tindré que tindre 17, buida, eixirem. així dins. Tasses Tasses buides, no eh? diuen. Sí, així no es pot veure. No. Següent pregunta. I serà primer Primer farem tasses, objecte. després volem fer camisetes Camisetes, no? i d'ací un temps volem fer també... Tangues, també. Sí, per estiu, una camiseta pel pirata, després una d'una xira... I lo de la marca dels inversors, no? Solars. Sí, volem fer inversors solars també i estem pensant ja en fer un vehicle autònom. Permetis-me que... Que se faça a soles. Permetis-me que si algú vol pagar el merchandising, mira la càmera i ficar publicitat en alguna de les nostres peces, que ho sap. Esta marca, que si fa falta un tros, jo crec que igual paga algo. Sí, Amb Brian. Estava pensant, dic, el diner que se paguen els ordenadors i se pensen que els van a tornar algo. Me ho tornen en satisfacció, però bueno. Bé. Ahí està, molt bé. Que bonico. Vale. Un Ostras. minut. No, esta va ser ràpida. Isla de las Tentaciones, a favor o en contra? Claríssimament, jo ja ho tinc clar. No sé què és.
Montoya, ¿no? Ese que ir corregent, que va corregent com un loco. El mono Montoya? No. El de l'Atleti de Madrid? Que poc veieu la tele, res. Jo no veig això perquè això no ho veig jo. No, si això no l'haurà vist ningú, Ha arribat No, a jo no Xina, ho veig, a però- Japón, però- ha arribat a tots però- els puestos, això. Montoya no es evident. el de tú mataste a mi padre, prepárate para morir. Sí, és que la Isla de les Tentaciones és això. Van tots com de teatre, vestits. Alguns duen així cosetes, també. Però és d'informàtica i la sèrie. No, però tenen moltes textes. Bueno, a favor tots, no? Sí, Podem sí. seguir. Bueno, ¿A favor de ¿seguís qué? la última? De la Isla de las No, Tentaciones. yo no. Ah, no? Toma. No li agrada la informàtica. Home, jo anar de contracorrent, o sea, no. Molt bé, molt bé. Voleu que fem l'última i tallem? Sí, vinga. Sí? Vinga, va. Ara és la llarga, segur. Mare de Déu. Esta és per vosaltres. Qui guanyarà el campionat de Fórmula 1 enguany? Això ho ha ficat... Bueno, no ho diré. No anem a dir qui ha sigut, però crec que hemos vist la setmana passada, no? Sí. Qui guanyarà? Jo crec que va guanyar Vettel. Vettel? Vettel ja no està, no? per això. No ho sé. No ho sé. Donem una pista? Verstappen. Jo crec que sí, que Verstappen tornarà a guanyar un altre mundial. No té res que veure amb informàtica ni tecnologia, però sí. Sí, home, tecnologia sí, és Fórmula 1 és tecnologia. No? Sí. I algun dia veurem una carrera. Arturo, jo ho hem Super consultat. desconnectat. En qui ho heu preguntat a la IA? Ah. Voleu que vos donem la pista o no? Vinga, va. Hamilton està a Ferrari. És Najhut al segle XXI. Ja el tinc. Bueno, Alonso no és. Alonso no és. Ja ho podem descartar. Ja el puguem descartar. Pues ja hem acabat en les preguntes. Es queda també un podcast, avui també un podcast molt redonet on hem donat Més protagonisme. seriós, avui ha sigut seriós. En sèrio, hem donat protagonisme a les dones, que crec que ja que he donat veu a tots i a totes les persones del món i fer aquests paronets i aquests vins a cada un. Vos esperem a la pròxima setmana. Moltes gràcies, Ivana Gràcies. i Imma, per haver vingut avui. Gràcies. Moltes gràcies, Arturo, Brian, David i a un servidor per fer este podcast, Molt bé. que preparem, ja heu vist, en moltes hores per davant. Així. Ens veiem la pròxima setmana. Us esperem en No tan Amber.